10 edicions, un dia més de celebració i camisa corporativa entre moltes altres novetats. Literàrum i la Fira del Llibre Ebrenc arriben aquest dijous a Móra d'Ebre per celebrar la seva 10a edició, que amb un dia més de programació refermarà la simbiosi creativa entre arts escèniques i literatura. Com a novetat més destacada que et podria dir és que tenim el divendres la jornada del Llibre Ebrenc amb la Roser Capdevila, l'autora de Les Tres Bessones. Pensa que això li dona una dinamització diferent a lo que és la jornada. Tenim la presència de les biblioteques escolars. Un dels grans objectius de Literàrum per enguany és que es creïn espectacles nous. D'aquí l'experiència de les residències artístiques vora el riu Ebre, que enguany han protagonitzat l'escriptor Màrius Serra i el músic Dani Alegret del grup Els Amics de les Arts. El resultat de la seva creació, inspirada en el llibre Quiquet de Serra, es podrà veure en l'estrena exclusiva del sopar dels 10 anys de Literàrum aquest dijous 25 de maig a la Llanterna Teatre de Móra d'Ebre. D'entrada, un dia més de Literàrum. Passem de 3 a 4, que això ja ens demostra clarament que el projecte s'ha fet gran i que és una manera de celebrar aquests primers 10 anys. També després, el fet de que tinguem més de 30 espectacles durant tot el cap de setmana, ja penso que són 9 de pagament, la resta o són per a promadors o són gratuïts perquè la gent pugui vindre i gaudir dels espectacles literaris a escena. A més, com a novetat de cara als programadors, en aquesta edició de l'esdeveniment es podrà veure un avançament d'alguns espectacles gràcies a les activitats tastabans, amb propostes inspirades en l'any brossa i tas vinent amb les iniciatives que lliguen literatura i vi.